Fa 2 anys va néixer l'associació Rollers Lleida amb la intenció de donar a conèixer aquest esport entre la població. Al principi només es dedicaven a practicar l'anomenat freestyle, una disciplina en què s'intenta donar espectacle mentre es patina. Però a mesura que han anat entrant socis, també han sorgit altres disciplines, com la velocitat o el patinatge artístic amb patins en línia. L'Esther Ribot explica que per poder arribar a tots els integrants de l'associació i tenir temps per practicar totes les vessants del patinatge online, realitzen trobades al llarg de la setmana dividides en freestyle, velocitat i rutes per Lleida. Els dilluns i els dimecres es concentra la cosa en freestyle i en patinatge bàsic. Normalment venim aquí al velòdrom, plantem els conos i patinatge freestyle amb la nostra musiqueta i les nostres coreografies. Els dimarts i els dijous fem patinatge de velocitat, el qual tenim, bueno, fem anar un circuit d'uns quants quilòmetres, procurem que sigui als polígons, i després tenim els divendres la ruta que des del primer dia va ser sagrada, que s'ha de fer una ruta setmanal per Lleida. Un dels principals objectius que s'està posant l'associació és arribar a tota la població per tal de donar a conèixer l'esport. Així doncs, un cop federats i amb l'opció de ser monitors, la intenció és portar el patinatge inline a les escoles per atraure els més petits i ensenyar l'alta gamma de modalitats adaptables a qualsevol. I l'objectiu és captar jovent, per què no, canalla, qui estigui interessat, i poder-li ensenyar formalment els 4 trucos que necessites per pujar-te amb uns patins i passar-te-ho bé. Pel que fa a la part més competitiva de l'associació, l'Esther explica que tenen previst participar a les 24 hores del circuit de Calafat a l'Ametlla de Mar, com van fer l'any passat, en el qual van quedar quarts. A més d'aquesta competició, també han participat a la World Inline Cup de València i 2 integrants de l'associació van pujar al podi del primer campionat internacional de patinatge artístic inline. Tot i participar en tants jocs, des de l'associació Rollers Lleida no busquen els podis, sinó donar-se a conèixer en aquesta comunitat i sobretot passar-s'ho bé quan patinen.